Aquest vehicle de tres rodes i pedals a les mans és l'eina fonamental per a la integració de molts esportistes paralímpics. Aquestes bicicletes de mà són les protagonistes de la modalitat esportiva handbike, la millor manera per a persones amb discapacitat de poder seguir anant en bicicleta. Me gusta mucho el deporte desde siempre, pero como tengo un tipo de lesión medular que se llama espina bífida, al final este es el único, como me gustaba el ciclismo, esta es la única manera de practicar el ciclismo para los que tenemos lesión medular. A més, el handbike també proporciona millores en la salut i la qualitat de vida de tots aquells que el practiquen. La posició horitzontal del cos facilita la circulació de la sang i ajuda a obtenir beneficis cardiovasculars. Tot plegat en una pràctica esportiva molt integradora. La bicicleta, tu surts, l'agafes, vas amb els teus fills, els pares, els avis, els amics i fas una passejada en el camp i això no té preu. Aquesta és la integració total que ens dona la bicicleta. Aprofitant el creixement progressiu d'aquesta disciplina, l'avinguda de la reina Maria Cristina s'ha convertit en la seu de la primera edició de l'Open Handbike Barcelona. Un marc perfecte per a tots els esportistes i, sobretot, per al campió absolut. Martín Berchesi. Es muy bonito, es nuestro club, es nuestra casa, es una carrera que organizamos nosotros. O sea, es el cierre un poco de la temporada, es realmente bonito. Con tu gente, con tus amigos cerca, tiene un plus. Amb aquesta victòria, Martín Berchesi s'ha consolidat com el millor ciclista de mà de tot l'estat.